Bona nit, menut senyor. Si el que busqueu és allotjament, tenim lliures unes cambres mida hobbit d'allò més acollidores, senyor... Puigdevall. Em dic Puigdevall. Puigdevall. Som amics d'en Gandalf el Gris. Li direu que hem arribat? En Gandalf? Gandalf? Ah, sí. Ara m'ha vingut al cap un ancià, amb barba blanca i un barret. Fa 6 mesos que no el veig. Crideu l'atenció molt més del que caldria, senyor Puigdevall. Què voleu? Que actueu amb cautela. No és quincalla el que porteu. No porto res. Ah, no? Puc evitar que em vegin, si vull. Però desaparèixer completament no ho fa tothom. Qui sou vos? Tens por? Sí. Molt poca pel que veig. Sé qui et ve al darrere. Deixeu-lo! Us les haureu amb mi, cames llargues! Ets brau de cor, Hobbit. Però això no et salvarà. No podeu esperar més al màgic, Frodo. Ja venen. Què són? Havien estat homes. Grans reis dels homes. Però en Sauron, l'impostor, els va donar 9 anells del poder. Encegats per la cobdícia els van agafar a l'acte i un a un van caure en la foscor. Ara són esclaus de la seva voluntat. Són els Nazgûl, espectres. No són ni vius ni morts. Senten en tot moment la presència de l'anell, que els atrau cap al poder de l'únic. No deixaran mai de perseguir-te.